Balançó és una companyia especialitzada en llançaria hotelera. Servim tot el tèxtil que necessita l'hotel, roba d'habitació, roba de bany, de menjador, decorativa. Balançó Export va néixer l'any 2011. Som 16 treballadors i la nostra facturació és principalment en exportació a la zona del Carib, Mèxic, Cuba, República Dominicana. El nostre tret diferencial és l'equip humà que tenim treballant. Som un grup de professionals que coneixem el tèxtil i comprenem les necessitats dels nostres clients. Així aconseguim servir articles de gran qualitat. Els nostres plans de futur són créixer en el mercat nacional, en la venda online, mantenint els nivells d'exportació que tenim.